15 glaçons d'hidrogen. El podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà. Amb Aleix Vidal. Doncs sí, ja som aquí un mes més a la taverna dels 15 glaçons d'hidrogen. Aquesta taverna on ens agrada parlar de llengua i tecnologia, els companys i companyes de Softcatalà i tothom qui vingui a aprendre alguna cosa. Tenim copes, tenim còctels, tenim tot tipus de begudes per passar una bona estona parlant de llengua i de tecnologia. Ens acompanya l'Artur Vicedo, que comença a ser ja un habitual del 15 glaçons. Hola, Artur, com estàs? Hola, Aleix, molt bé, gràcies. Escolta, què et sembla si aquest episodi el dediquem al Dia Internacional de la Llengua Materna? És a dir, el dediquem a la llengua materna, més aviat, ja que aquest diumenge 21 de febrer va ser el Dia Internacional de la Llengua Materna. Et sembla bé? Em sembla estupendo. Perquè val la pena, des de Catalunya, des dels països catalans, doncs, tenir cura de la nostra llengua, ja ho sabem tots, i aprofitant que va ser aquest dia de la llengua materna, doncs farem un repàs a l'actualitat, com sempre, però a més en Xavi ens recomanarà una de les eines més potents per consolidar justament la presència del català al món digital que tenim a Softcatalà. I també obrirem les portes a la taverna per rebre uns convidats que venen d'arreu del territori i que, ja que avui parlem de llengua materna, parlarem de tota la llengua materna, la d'aquí, la de més al nord, la de més al sud, la de més endins del mar. Artur, tu t'identifiques amb la de més cap avall, Home, el sud sempre. Al sud. A l'actualitat tindrem una mica de videojocs, també parlarem de la Fundació.cat i escolteu bé perquè sentireu el que és la primera prova de concepte d'un assistent virtual en català, de cap a peus. I recordeu que ens podeu sentir a les principals plataformes de podcast, així com també a la nostra web, softcatalà.org. L'aperitiu d'actualitat. Doncs sembla que hi ha novetats a la Fundació.cat, oi, Artur? Sí. Sembla que, si parlem de llengua i tecnologia no podem deixar d'anomenar la Fundació.cat, no? Que ha sigut sempre important per al desenvolupament de la llengua a l'internet. No? Recordem que són els gestors del .cat, no? De totes les webs que volen hostatjar-se amb l'extensió .cat, no? I que un dels requisits d'aixòs webs són que estiguen traduïdes, entre altres, en català. No? Doncs fa poc el Genís Roca ha sigut nomenat el nou president de la Fundació.cat, no? Que és, com hem dit, de l'entitat que gestiona el domini .cat i que ve de la Federació Llull. No? Ve a substituir a Carles Salvador del Guissot Diocat, no? I sembla que aportarà una visió més digitalitzadora del català, no? En les noves temps que venen, no? D'importància de la tecnologia en les nostres vides. Com sempre, la Fundació.cat farà una feina espectacular per a la llengua, però estos aires nous ens donen una esperança, no? De novetats, de nous aires. Sí. Okay, què opines? Li desitgem molta sort al càrrec, al Genís. I tant. Escolta, i pel que fa als videojocs, el panorama en català com el tenim? Hi ha alguna notícia, alguna cosa? Com està això? En realitat es parla poc dels videojocs en català, sí. No? Normalment. Sé que n'hi ha una comunitat que cada volta és més forta de videojocs en català, sobretot de youtubers en català, no? I de gent que està preocupant-se per la llengua en aquests sectors. I ens agradaria comentar que el Departament de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya ha obert un portal no fa molt que es diu VDJoc, no? V-D-Joc, tot junt, sí. Que podeu cercar a l'internet i que es tracta d'un recull de quins videojocs ara mateix tenen els menús en català o tenen el català dins de les llengües que es poden triar per a jugar, no?
és un recull que, si entreu, es pareix prou o té la mateixa filosofia que el nostre recull d'aparells, no? Que d'acord. Els usuaris poden aportar jocs que coneixen i que no estan en el recull, que estiguen en català, jocs que han iniciat nous o jocs que no estan representats en el recull del videojoc. I és una molt bona iniciativa, perquè no només és un escaparat de jocs que ja estan en català, sinó que és una plataforma per a donar a conèixer jocs que d'alguna manera no coneixerien, que estan en la nostra llengua. Es pot col·laborar, diguéssim, llavors. I a més, està molt ben muntat. Si entreu, veureu que estan tots catalogats per tipus de joc, per plataforma, tenen un resum, fotos... La veritat és que estan molt bé. Molt bé. I has fet algun cop d'ull a veure si hi ha algun títol que destaqui o no som gaire jugadors? I tant. A mirar per damunt, i la veritat és que n'hi ha jocs molt interessants. Jo m'han apuntat uns quants ja per a provar-los, perquè... Tu sí que ets més. Sí. Jo soc més jugador i m'agrada. Tinc moltes ganes de jugar amb la meva llengua, la veritat. Vinga, doncs, a jugar. Escolta, i després de jugar també podem mirar una mica la tele, no? Sí, una mica de surfing, agafem la tele... Bueno, en aquest cas, crec que hauríem d'agafar l'ordinador, no? O una tele intel·ligent. De què ens parles ara? Vos parlo d'una notícia que ha eixit fa res, que és una bona notícia per al conjunt de la llengua, no? En general. No sé si coneixeu la plataforma Bon Dia TV, que és una iniciativa de la televisió catalana i la balear, no? Que van fer un acord per a posar un portal web, com si fos a la carta, per a triar contingut de les dues cadenes, no? En un mateix portal i que sigui accessible a tothom. Doncs fa molt poquet s'ha anunciat que a punt la televisió valenciana s'afegeix a aquest projecte i d'ací un temps no molt llunyà, perquè encara tenen que detallar els aspectes legals i tot això, podrem veure contingut en valencià en aquesta plataforma del Bon Dia TV. Fantàstic. És a dir, que finalment conflueixen les 3 televisions del territori català en un mitjà digital. Un projecte comú. Un projecte comú audiovisual. És molt bona notícia, és molt interessant. I tant, és un pas més a la normalització i la unitat que sempre hem intentat perseguir, no? Des dels usuaris dels mitjans audiovisuals. I tant, i des de Softcatalà, evidentment, creiem que és la línia a seguir i a vegades aquests gegants que són les televisions públiques els hi costa fer alguns passos, així que ho celebrem molt efusivament des de Softcatalà. Sí, donem l'enhorabona. Molt bé. I bé, per la nostra banda també anem fent passets, no? Resulta que, us ho comentàvem a l'entrada del programa, tenim a les mans una primera prova de concepte del que seria un assistent de veu fet en català de cap a peus, de principi a final. De què es tracta això? Artur, explica'ns una mica millor. I tant. De fet, podríem dir que és una fita, no? Un primer pas molt important de cara a tindre un assistent virtual completament en català. Ja sabeu que hem parlat en el nostre programa moltes voltes de que és un assistent virtual, no? Que és com si fos un Alexa, un Siri, una aplicació, un aparell que ens ajuda a navegar per internet amb la veu, sobretot, no? En comandes de veu ens ofereix informació que li demanem. Doncs en català, a dia d'avui no hi ha cap assistent virtual que puguem preguntar-li en català i que ens contesti en català, però ara, amb l'ajuda del nostre benvolgut Kieran O'Reilly, hem pogut estrenar un portal, no? Que, és un projecte d'ell, ell té tot el mèrit de la meva part. Jo sé que està conformat de diversos projectes, però ell ha muntat el portal assistent.cat, que podeu anar a provar-lo si voleu, en el que ens ofereix una prova de concepte del que és el primer assistent de veu en català completament, no? Des de que tu li parles en català a que processa tota la informació i es contesta en català, amb una síntesi de veu. Sí, s'ha de dir que aquí hi ha tot un grup de treball entre col·laboradors de Softcatalà i altra gent que treballen amb Mycroft, que és el motor que s'ha adaptat al català i que s'han traduït coses, i també amb col·laboració col·lectiva, i en Kieran ha estat desenvolupant aquest portal per poder mostrar una mica més tota la feina, que a vegades, com que és una feina molt darrere màquines, diguéssim, no? Acaba quedant una mica amagada fins que no acaba d'implementar-se, i aquest portal ens ofereix una oportunitat per realment provar i jugar amb aquest assistent de prova, no? Diguéssim.
I tant, home, no és perfecte perquè calen moltes hores encara d'inversió de temps i de recursos, però és una prova molt esperançadora perquè de no tindre res a tindre això, sí, doncs és molt, molt important. En Kiran ens explicava una mica la seva experiència amb un tall que ens ha gravat fa uns instants. Assistent.cat no és res més que una interfície web a un assistent Mycroft que s'executa en un servidor extern. S'havia fet tot l'esforç de traduir el Mycroft i les seves habilitats al català, però encara segueix sent bastant complicat si no es tenen coneixements tècnics, doncs instal·lar-lo i executar-lo, no? I és per això que vaig crear Assistent.cat, doncs per fer el Mycroft més accessible a usuaris amb pocs coneixements tècnics. Està encara bastant limitat, és només un tast, no? Perquè les habilitats que existeixen en català doncs no són moltes, però bé, és aquest l'objectiu, no? Una mica donar a conèixer el projecte de Mycroft en català i a veure si així s'engrandeix la comunitat i aquesta de Retruc doncs treballa per millorar-lo. Si voleu parlar amb l'Ona o amb Pau, que són les dues veus que té l'assistent, ho podeu fer des d'un ordinador o un mòbil, i només cal comptar amb un navegador web i que el dispositiu tingui micròfon, clar. Val a dir, igualment, Artur, que ens comentava el Kiran, que el fet de muntar aquest assistent en un servidor extern, diguéssim, un servidor de tercers, va una mica en contra de la filosofia de Mycroft, que està pensat perquè cadascú pugui tenir el seu assistent muntat en el seu ordinador, diguéssim, en el seu servidor, i així no haver d'enviar les dades de veu i tema de privacitat de dades a l'exterior. I tant, exacte, però ell deia que creia interessant muntar-ho per facilitar tot aquest muntatge, que diu que és complicat i perquè així la gent, un usuari mig, diguéssim, o poc expert, pugui provar a primera mà de com funciona un assistent de veu en català. I tant, recordem que el Mycroft és el projecte que té com a objectiu ser el primer assistent de veu fet en programari lliure, no? Que la comunitat puga contribuir, desenvolupar i adaptar a llengües o a com siga, i no té una empresa, o sigui, no té uns servidors centrals on ho vol tindre, vol ser més distribuït, no? I és el que tu dius, clar, però és una ajuda per a que es puga trastejar, anem a dir, amb el projecte. Exacte. Bé, doncs anirem donant pas al Xavi, que comença a obrir ja la persiana del rebost. A veure què ens treu avui. El rebost digital. Mantenir viva la nostra llengua és important, però per a ser visibles com a comunitat lingüística a internet, parlar català a casa i al carrer no és suficient. Cal demostrar-ho configurant els nostres dispositius i aplicacions en català, perquè els fabricants i empreses tecnològiques sàpiguen que hi ha un grup lingüístic suficientment gran perquè els pagui la pena traduir i oferir els seus serveis en la nostra llengua. Tot i que al llarg dels anys definir la llengua als dispositius s'ha anat simplificant, sobretot si es fa ben al principi, si comprem un ordinador configurat en castellà, francès o anglès i volem canviar la llengua després, la cosa es complica. Hi ha diferents configuracions per a canviar la llengua del sistema operatiu, de la interfície del navegador o de programes específics. A més, n'hi ha una poc visible, però especialment important, la llengua de navegació. Es tracta de la llengua en què els navegadors ens identifiquen quan visitem pàgines web, quan cerquem a Google o quan accedim a xarxes socials. Les grans empreses tecnològiques no saben en quina llengua tenim configurada la interfície, però sí en quina llengua naveguem. I si no saben que naveguem en català, no saben que volem el contingut en català. Ja fa uns quants anys, parlant de la dificultat de fer tots aquests canvis en la configuració, vam arribar a la conclusió que necessitàvem un xicotet programa, que fent següent, deixar el dispositiu totalment catalanitzat. I és així com va néixer el catalanitzador. El catalanitzador és un programa disponible per a Windows i per a macOS que a través d'un assistent intuïtiu permet configurar el sistema operatiu i els principals navegadors d'una manera molt fàcil. També configura la llengua de navegació i fins i tot instal·la els complements del nostre corrector per al LibreOffice o el Firefox si els teniu instal·lats.
o el corrector ortogràfic en cas de Mac. Jo ja he catalanitzat el meu ordinador. Tu també pots amb el catalanitzador de Softcatalà. Recordem que és important per a contribuir al català en la llengua tindre el navegador configurat en català i, a més, si voleu continuar contribuint, teniu el projecte Common Voice per a donar la nostra veu en català i afavorir projectes com l'assistent.cat, del que hem parlat fa res. I tant. El catalanitzador és superimportant, però també que, a més d'identificar-nos com a catalans a internet, doncs col·laborem amb Common Voice per tenir una bona base de talls de veu que ens serveixin per construir un assistent, no? Parem taula. I ara arriba en Miquel Piulats de Mallorca. És un dels membres fundadors de Softcatalà i també volem saber com li agrada l'arròs. Hola a tothom, abans de res una salutació a tots els que escolteu aquest podcast que publiquem mensualment. El meu nom és Miquel Piulats i sóc membre de l'associació des del primer segon en què va iniciar el seu recorregut, i d'això ja fa força temps. La meva implicació amb l'associació ha sigut una mica intermitent, sempre depenent una mica de les circumstàncies personals que he tingut, si he tingut més o menys disponibilitat de temps. Actualment col·laboro en les tasques de desenvolupament de la web, no? Mirant d'incorporar nous serveis o fent les millores que són necessàries a la nostra web. És un plaer poder compartir temps amb gent molt professional de diverses branques i poder compartir un projecte com aquest. I referent a la gran pregunta, no? Probablement la pregunta més important d'aquest tall, sobre la paella, sense no voler entrar massa en polèmica, dir-vos que per mi el que és molt important sempre és el tipus i el punt de cocció de l'arròs que s'utilitzi. Una salutació per tothom. 15 glaçons d'hidrogen. Una tapa de refranys, amb Josep Closa. Bon dia, eixerits. Cada poble la seua llengua, cada casa la seua façana. Aquest refrany el trobem als extrems del domini lingüístic, en reculls de refranys del País Valencià i de la Vall d'Aran. Allà, a la vall de parla occitana, en tenen una variant. Cada poble la seva llengua, cada ocell la seva cançó. Continuant amb la idea que les llengües són un element clau en les identitats col·lectives, Jacint Verdaguer ens deia: «La llengua de l'infern són els renecs, la del cel, els precs». Des de fa segles que sabem que les paraules, moltes vegades, són més perilloses que res més. «Ensis vulnerat corpus, set animum oratio», en deien els romans, que vol dir l'espasa fereix el cos, les paraules, en canvi, l'ànima. I d'aquesta darrera frase en trobem una variant recollida per tot el territori lingüístic. La mà fereix el cos, la llengua arriba a l'os. Estimam sa nostra llengua. A la barra. Bé, doncs avui seguint el fil d'aquest tema que tenim al programa d'avui sobre la llengua materna, volíem comptar una mica més de veus que normalment no tenim aquí al 15 glaçons. Hem convidat a la taverna a 4 persones, a 4 veus repartides una mica per tot el territori de llengua catalana, de parla catalana, i bé, una ja la tenim sovint aquí i la sentim a cada episodi, que és la Belén Ibars, de companya de Softcatalà i la veu en off. Hola, Belén, com estàs? Hola, Aleix. I també tenim a uns nouvinguts, diguéssim, a la taverna, i que els hi acostarem de seguida que calgui un got, una copa o el que necessitin per beure. Són en Dídac Martorell, de les Meravelles, a Palma. Hola, Dídac, com estàs?
Com anem? Va bé. Marín Vines, d'Elna, el Rosselló. Hola, Marín. Hola, bona tarda. I el Dani Palou, d'Avià, al Berguedà. Hola, bona tarda a tothom. Com veieu, són de diferents punts del territori, de mar enllà, de nord amunt, de sud i de centre. Evidentment, falta representació a molts llocs, però tampoc no podíem convidar aquí molta gent perquè sabeu que apliquen restriccions d'aforament en els locals, Llavors, escolteu, venim a parlar una mica de la llengua materna, però també de la llengua digital, de com veiem la situació del català amb aquestes cosetes. Però abans que res, doncs, ens podríem presentar una mica, així us escoltem. Qui comença, per exemple, el Dídac? Sí, va bé. Vinga, doncs. Bé, com has presentat, som de Palma, Les Meravelles és un barri de Palma, i som graduats en Llengua i Literatura Catalanes a la UIC, a la Universitat de les Illes Balears. Actualment faig feina de tècnic de suport a la recerca en el Centre de Documentació Sociolingüística de les Illes Balears, que és a UIC, a la universitat, i clar, com a tal som membre del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General. Però bé, vaja, som aquí bàsicament perquè vaig ser col·laborador de Softcatalà, una traducció que van fer tu i jo, Aleix. Exacte, sí, ens coneixíem. Aquí m'has enganxat. Ens coneixíem d'un projecte de traducció de Softcatalà, que tenim molts col·laboradors puntuals i més continus i de tot. Molt bé, fantàstic, gràcies per venir, Dídac. I la Marín, hola Marín, com estem? Hola, estic molt bé. A veure, presenta'ns una miqueta. Sí, doncs jo em dic Marina, soc d'Elna, el Rosselló, i estic estudiant Filologia Catalana a la Universitat de Perpinyà i al mateix temps soc professora de català a les escoles primàries per la PLEC, l'Associació Nord-Catalana que promou l'ensenyament del català. Molt interessant, aquí. Doncs molt bé, a veure, què comentem per aquí? A veure, Dani, que tu també et volem sentir. Què tal? Bona tarda. Doncs mira, jo soc d'Avià, al Berguedà. Soc músic professional de formació, tot i que últimament em dedico més a fer de professor de música. Actualment estic vivint més cap a la Garrotxa, però bé, com a bon músic dormo allà on hi hagi festa i allà on hi hagi una miqueta de música. Molt bé, molt bé. Bé, i la Belén, ja que ens estem presentant, doncs vinga tu també, no? Pues bueno, jo soc Belén, soc de Benissa, a la Marina Alta, i em dedique al màrqueting digital i bé, jo ja ho sabeu, però forme part de Softcatalà i porto un poc les xarxes. Molt bé, fantàstic. Doncs escolteu, no esperem més, comencem a comentar una miqueta què us sembla a vosaltres. No sé, tots sou usuaris habituals de mòbils o ordinadors o dispositius d'aquests? Feu servir molt o poc? No sé, em sembla que hi ha algú, el Dídac que em comentava fora d'antena, que ell no és gaire de modernitats d'aquestes, no? Em sembla? Sí, no, vaja, jo estic bastant enganxat en el mòbil i l'ordinador des de fa molt d'anys. No, el que passa és que no tenc ni Alexa ni coses d'aquestes modernes, això ja no arriba tant. Però estic enganxadíssim a tots aquests dispositius. Molt bé, la resta teniu... Bueno, mòbil suposo que encara que ens haguéssim resistit... Sí, això tothom en té, no? Sí, no? I llavors en el repertori tecnològic que teniu, diguéssim, que feu servir cada dia, mòbil, si teniu smartwatch, rellotge intel·ligent o una tauleta, el que utilitzeu en un dia normal, quin és el que us quedeu més? No diguéssim el Dídac, que diu que el que fa servir més és el mòbil, però algú fa servir un rellotge o la tele? Jo més aviat un portàtil. Portàtil? Sí. Sí, mòbil, l'ordinador portàtil també. També jo cotxe sí que tinc d'aquests que parlen i bé, seria la cosa més oral que tinc així. Sí, exacte, el que ens interessaria veure, us ho comentava per saber quins aparells us interaccioneu més amb la llengua, no, diguéssim, o on trobeu més a faltar la vostra llengua. La Belén suposo que toca una mica de tot pel seu perfil, no?
Sí, jo sí que tinc un assistent de veu de Google i també tinc un rellotge intel·ligent. I, a veure, doncs, en quin dels moments del dia en què utilitzeu aquests aparells trobeu a faltar més la vostra llengua, no? En quin moment us sentiu menys còmodes per no poder utilitzar la vostra llengua materna? Perquè entenc que en algun moment us passa, no? Sabem, bueno, aquí n'hem parlat sovint i és una de les raons de l'existència de Softcatalà, que el català no el trobem a tot arreu, no? En quins moments us trobeu més incòmodes per dir, ostres, a veure, no sé, qui vol llançar? Jo, per exemple, com a estudiant, tinc de treballar molt amb el portàtil i hi ha moltes aplicacions que fem servir amb la universitat o dispositius de redacció que no funcionen amb el català, que no reconeixen català i a vegades pot posar problemes perquè ho necessitem com a estudiants de filologia. Doncs, sí. Val. O sigui, això a l'estat francès també impera sí, l'absència del català, no? Sí, també, igual. Sí. Molt bé. I algú més? Jo, per exemple, em trobo molt que en tot el que seria aparells tecnològics al voltant de la música no n'hi ha quasi cap de traduït al català. Bé, hi ha, per exemple, el Musescore, que sí que hi ha una traducció al català, està molt bé, però el que serien coses més de programes d'enregistrament i d'aquest tipus no hi són. Llavors, això el que fa és sobretot que s'acabin fent servir molts anglicismes a l'hora de parlar amb altres músics o a l'hora de parlar amb altra gent del món aquest tècnic, doncs acabes fent servir anglicismes per definir coses que potser les diries en català, però com que et passes el dia llegint-les en anglès o escrivint-les en anglès, al final doncs ja t'hi relaciones amb anglès, ja les dius en anglès. Sí, quan dius, ostres, per exemple, això del programari i el maquinari, que és una cosa que és ben fàcil de dir en català i no costa gens, coi, estem tots acostumats a dir software i hardware, vull dir que ens sembla com més natural i en el fons no ho és, perquè estem fent servir anglicismes i això, vaja, passa amb un munt de paraules en el món tècnic, vaja, de la música t'hi trobes molt. Clar, com és especialitzat el tema, segurament més difícil és normalitzar l'ús dels termes en català, no? Probablement en les xarxes socials o així, Belén, el tuit, les traduccions d'alguna xarxa social han ajudat molt a piular, per exemple, no? O a repiular, no? Sí, la veritat que sí, i el fet de que hi hagi traduccions automàtiques també ajuda molt a que la gent ho pugui entendre, la gent potser que no és catalanoparlant pugui tindre aquesta informació accessible. Però jo personalment, per exemple, jo utilitzo molt la redacció per veu i utilitzem els documents de Google i és veritat que en valencià no capta tan bé el que dic com ho puc fer en castellà. I això per a mi també és un inconvenient perquè he de revisar molt més o no és tan pràctic com pugui resultar en castellà. I com a filòleg, em dirà que quan troba a faltar el català a la tecnologia? No, més que com a filòleg, com a usuari virtual. Bé, jo sempre he estat defensor de l'ordinador de sobretaula i m'agraden poc els portàtils. Així, el que té en portàtil és el mòbil. I amb aquest tema una cosa que no s'ha comentat és que, i jo m'hi trobo sovint, és que les traduccions són parcials. Aleshores, jo que sé, m'he trobat que la feina hi vaig aplicar el catalanitzador de Softcatalà i també a Ca Nostra i no me surt igual. És a dir, hi ha coses que me surten en anglès a una banda i a l'altra me surten en català. I coses d'aquestes, que no he acabat d'entendre perquè no s'ha aplicat bé. Que s'ocupa, òbviament, no és de Softcatalà, sinó que... No, vull dir que, clar, nosaltres ja feis massa. No, sí. Però que no ho sé, que el problema que és aquest, que hem d'anar... que mai arribam a nivell perquè no, des de les empreses no cerquen aquesta qualitat, sí que cerquen en les altres llengües. Sí, segurament. No s'arriba a la qualitat i encara gràcies, diguéssim, que hi ha algun paquet de traducció, encara que no sigui complet, no? Perquè després et trobes en llocs que encara que hi sigui no el volen aplicar, Molt bé. De fet, per comentar, l'Spotify em sembla que ha anunciat fa poc que trauran el servei en no sé quantes més llengües i 30 i pico més i ja no hi ha el català, és a dir que és com un dels llocs on quasi que el donem per perdut, realment.
quan no s'entren les 20-30 primeres, el català ja tenim calculat que ja no hi entra. Escolteu, i llavors heu comentat tots bastant l'entorn professional, no? En el vostre dia a dia professional, que clar, si treballeu en català, doncs és normal que trobeu a faltar quan produïm, no? Diguéssim, textos o estem treballant amb els ordinadors. Però en l'entorn domèstic també trobeu algun moment o sigui, el català sí que és cert que en el sector professional, doncs, segons quins sectors, està molt absent, però últimament ens trobem que la tecnologia cada vegada està més en el dia a dia, en els rellotges, a les cases, i les televisions poques parlen en català. Teniu alguna experiència que digui, ostres, això no jo sí, mira, trobo faltar molt? Jo m'he trobat, tinc un nen petit de 4 anys que tot just està començant a aprendre a llegir, i sobretot, ostres, clar, a casa ho fem tot en català, ell només parla en català, perquè vull dir, tot just està això, fa poc que parla i està tot just començant a llegir, i em trobo que ell vol aprendre moltes coses, a fer-les anar, sobretot de coses de tecnologia de casa, la televisió mateix, li agrada, doncs, tocar coses, però clar, està tot en anglès o en castellà. Llavors li has de dir, no, és que això està escrit en castellà, però en català és així. O, per exemple, amb el cotxe que deia abans, que també és un interactuo de forma oral, també em trobo amb això, que ell a vegades també vol dir coses, vol dir aquest carrer, o anem cap aquí, anem cap allà, però ho ha de dir tot en castellà. Llavors li ha d'acabar ensenyant en castellà perquè ho pugui dir, o sigui, no pot dir-ho en català quan és la seva llengua i amb què se sent còmode. Llavors es fa molt estrany de dir, no, això digue-ho en castellà perquè això només està en castellà, quan tota la seva vida és en català. És ben curiós, aquesta situació realment... Ens trobem que per obligació, diguéssim, entra una llengua que no és la nostra, la materna, entra dins de casa, no? Marín, a tu també et passa això? Sí, el que passa és que nosaltres a la Catalunya Nord tenim emissions de televisió que bàsicament es fan en català, justament pels catalanoparlants d'aquí, de la Catalunya Nord, però notem que hi ha molts gal·licismes i anglicismes que es posen dins la llengua catalana a l'emissió catalana que tenim nosaltres a la Catalunya Nord. És a dir que veritablement no és el català d'aquí de Catalunya Nord, sinó un català transformat perquè tota la gent de Catalunya Nord, fins la gent que no parla català, ho entén, saps? És que l'han modificat pel públic. I és molt estrany perquè... Bueno, si parles català, ho entens, el català d'aquí, si no ho parles, bueno, canvies de cadena, no? És que... Llavors, és com un fenomen semblant al que deia el Dídac, que es troben programes traduïts a mitges, tenim una televisió traduïda a mitges, no? Sí, és això. Sí, fan unes emissions que diuen català d'aquí, Catalunya Nord, i al final la meitat no anés, perquè no... I llavors el tema... Mira, per anar directament al tema dels assistents de veu, que ha comentat una mica el Dani amb el cotxe, no? Que li parla per comentar-li coses, per demanar-li ordres, diguéssim així. Vosaltres teniu algun assistent de veu d'aquests, un Alexa, un Google Home, una cosa d'aquestes? Jo tinc un Google Home. Sí? I què, li parles en valencià? Que va, no ho entenc. La veritat és que jo em sent ridícula i seria aquesta paraula, perquè li tinc que parlar en castellà per a preguntar-li qualsevol cosa. I te l'has comprat tu o te l'han regalat? Me'l vaig comprar jo. Ostres, no m'ha dit sí. Perquè confien que algun dia arribarà una actualització. És una compra futur. Hostis, que això... Claro, jo confio... Jo ja vaig buscar algun que permetera que sapiguera que en un futur, si Google ho vol, estarà. I algú més en té? O si més no un assistent de veu, algun aparell que inclogui assistència de veu, diguéssim? Sí, jo tinc al mòbil el GPS, aquest que et diu on anar, i de fet no reconeix ni els carrers que estan escrits en català, perquè aquí tenim carrers en francès i en català, i no reconeix els carrers que estan posats en català. És a dir que, per exemple, en lloc de dir carrer no sé què, dirà o en francès o en anglès o en castellà o canviarà de llengua, però el carrer és en català.
Això quan t'ho diu no ho això quan te llegeix ell el nom del carrer, no, diguéssim? Sí, quan em diu gira cap a la dreta al carrer no sé què, bueno, si el carrer tal és escrit en català, no hi ha manera. Me canvia de llengua perquè no ho reconeix, no hi ha manera. Clar. Això jo ho trobo molt divertit perquè un dia havia d'anar a Puig-reig, que és un poble del Berguedà que s'escriu Puig-reig, però veja, tothom en diu Puig-reig. Llavors, clar, per dir-li amb el GPS vull anar a Puig-reig, vaig provar-ho de totes les maneres. Clar, d'aquestes, no existia en castellà tampoc, vaig començar, direm en català, potser s'ha entrat així, Puig-reig, no, Puig-reig, no, Puig-reig, i al final... Cap manera. No hi havia manera, ho vaig escriure així, per veure com ho deia ell, el GPS de Google, ho vaig escriure i ho deia meitat en català, meitat en català, en castellà em deia Puig-reig. Llavors, dius, clar, és que al final trobar és completament inútil, ja posar noms gaire catalans ja és inútil, ja no ho fa servir perquè dius, no, és que ja no sé ni com pronunciar-ho, ni les enyes, no, ja has d'anar provant i al final li perds els nervis i dius, mira, preu per preu, ja ho escric. A Mallorca, a Sineu, hi tenim el Puig de Reig. Hombre! I li hem posat de... Així ja es vol pronunciar, Puig de Reig. Molt bé, posant la preposició entremig ens estalviem problemes. Ja està. Exacte. No sé si els hi farà gaire gràcia els de Puig-reig, això, no, Dani? Això, mira, bueno... Jo supos com tant d'altres pobles. Aquí tenim una possessió, que vendria a ser una masia al Principat, que se diu Sarrià. I un altre que se diu Barcelona, vull dir que... No, jo em referia a que no els hi farà gaire gràcia posar canviar el nom del poble, diguéssim. No, allò ja ha esdevingut com una sola paraula que és Porreig, tot així. Jo no tenc cap assistent. A vegades sí que havia provat de Google, que te vens a mòbil, que te va escrivint el que dius, i sí que me va anar bé per 4 notes de veu, però vaja. No, però ara que heu parlat d'això, clar, jo he estat molt d'anys i som encara usuari del transport públic, de l'autobús, de Palma, de l'empresa municipal de transports, i abans, fa molt d'anys, tenien un modulador de veu que escrivien les paraules i era horrible allò, era farest perquè ara no se m'acudiria res, però llegia, era com un castellano parlant que llegia sense entonació i era com un robot horrible. I ara, aquí també tenim això. Sí, i d'aquí fa uns anys varen posar un caixerra en català central. I clar, segons pronuncia... Clar, també teníem aquesta manera de tenir un modulador que parli una varietat estàndard, però en pronuncia mallorquina, entenc jo. Mira, això són les coses, n'hem parlat sovint, hi ha els sintetitzadors de veu, sobretot el que utilitza Google en algunes aplicacions, és un sintetitzador de veu molt primari, molt primitiu, diguéssim. El Joan Montaner han estudiat bastant el tema i n'hi ha alguns de millors, el FestCat, que està fet aquí a una universitat catalana, no recordo quina, i després ara estan treballant amb el Catatron des de com es deia, Ajuda'm Belén, com eren els companys de col·lectiva, exacte. I vull dir que la síntesi de veu ha anat millorant bastant, però sí que és veritat que en molts llocs s'aplica algun motor que és realment lamentable. Ara que comentaves això de les variants, clar que ens trobem moltes vegades que s'implementen les coses pel català central, perquè clar, en prou feines hi ha intenció o recursos perquè hi hagi alguna cosa implementat en català, i després ens trobem que, clar, d'una variant a l'altra hi ha moltes diferències a l'hora de donar ordres o de llegir topònims, no?, com comentàveu. Sí. Creieu que, clar, aquí podríem... Realment hi ha una de les coses que sovint comentem és el tema del projecte del Common Voice, que us convidarem a vosaltres i a tothom que ens escolti a formar-ne part i a col·laborar per donar la vostra veu, perquè així tindrem totes les variants. Però creieu que les administracions de cada territori de les Illes Balears, del País Valencià, Catalunya Nord, estan treballant prou perquè la llengua no quedi escombrada d'aquest món digital, diguéssim, o penseu... Treballant sí, però prou no ho sé. O sigui, i treballen, no? A Catalunya Nord creus que sí, treballen, és que és per municipi, és que cada municipi pren la decisió o no
de treballar, defensar i promoure la llengua, però si hi ha un poble que sí i al costat no, hi ha molta diferència i si no tot el territori es posi d'acord per fer una cosa homogènia i difondre bé, no avança prou. Treballen, però no prou. No hi ha una política unitària, diguéssim, en aquest sentit en el territori. No, això. Sí, així baix jo crec que estem també, el País Valencià és molt similar, depèn molt de cada ciutat o poble o comarca, però a nivell territorial no n'hi ha una estratègia i jo crec massa gran. Els ajuntaments fan més cosetes Clar, perquè al final els ajuntaments són els més pròxims a la gent, entonces tracten de fer-se arribar. Sí, aquí tenim la Direcció General de Política Lingüística, que se va reprendre en el canvi de govern, ja fa aquesta legislatura, no l'anterior, i sí que tenen bona voluntat i fan cosetes, han fet campanyes, però falten recursos. Falten recursos i desconec si fan res en tema digital, però jo crec que no. I sobretot falten recursos. I sí que és vera que segons quins municipis que més amb un govern, amb uns regidors més conscienciats, sí que fan coses per la llengua. A Manacor sempre han fet moltes coses, per exemple. A l'Aró, quan hi va haver bal de Guillem Balboa, se feia la flama de la llengua de Sant Joan venia fins a l'Aró, fins al castell de l'Aró. I si no fos per ell, no s'hauria fet. Per tant, sí, tenim les dues coses, però jo crec que per tot falten recursos, perquè moltes vegades hi ha voluntat i no hi ha recursos. Que tal vegada sí que teniu en el Principat. Sí, anava a dir, justament aquí sí que la Direcció General de Política Lingüística treballa bastant, inclús hem col·laborat amb Softcatalà amb algunes coses i últimament també el Departament de Polítiques Digitals crec que també, amb el tema del projecte AINE i això també van voler posar la seva... Sí que hi ha diners, doblers que dieu allà, que passa que a vegades no s'acaben d'enfocar bé els projectes, això són les coses que comentàvem. Jo tinc la sensació que el que es fa és aquí al Principat és que sobretot és publicitari, per una part, de dir mireu el que estem fent però que realment tampoc es fa tant, i que el que es fa d'una forma molt imposada. Llavors, acaba sent poc natural, si més no, ho veig en l'entorn així més jove, més tecnològic, que acaba sent molt imposat i que després no es fa servir. Vull dir, deia per això, per exemple, abans que comentava el maquinari, el programari, jo tinc la sensació que aquestes dues paraules s'han volgut imposar d'una manera molt artificial i no de dir, mira, doncs es fan servir de forma normal, fa servir la gent, sinó que és com, s'han de fer servir aquestes perquè és el que toca ara, i que la cosa per aquí tampoc no sé. Aquí nosaltres, a la Universitat de Perpinyà, cada estudiant de filologia catalana traduir una pàgina del Wikipedia francès, fa la traducció cap al català. És una feina que cada estudiant de català té, és a dir, que tria una pàgina de la Wikipedia en francès que no té traducció al català i la tradueix al català. I crec que és una molt bona cosa perquè són coses que cada estudiant anirà a buscar, més o menys, ja que són estudiants que traduïen. I, de fet, està bé perquè així els altres estudiants s'interessen, és a dir, que per què ho fas en català? Bueno, justament perquè parlo català i vull difondre la llengua i tot això, saps? És una manera de difondre la llengua a la web que cada estudiant de català fa. Molt bé. Sí, al final... Digues, perdona. No, perdona. Jo crec que en el final és el que ha dit la companya Marina. És a dir, hem estat tots usuaris que durant molt d'anys hem pressionat, però no pressionat a les institucions, sinó que hem fet. Exacte. Hem creat aquest present que tenim ara. Per tant, jo tenc 28 anys, quan era petit, quan tenia 10 anys, no hi havia ni la meitat de coses en català. I, de fet, jo me record a jo mateix traduint el Messenger en català quan tenia 8 o 9 anys, jo era un poc visionari, que a més s'havia fet molt perquè falta molt. Exacte. Perdona. I això, vull dir que som nosaltres i crec que hem deixat escapar un bon nivell en el tema digital, però clar, tot avança més ràpid que nosaltres i necessitem un ajut econòmic
Sobretot quan entren les tecnologies de la veu i tot això que és molt més difícil que els usuaris puguem traduir o adaptar, no? Amb el text és molta feina i no hi trobarem mèrit, però tot el tema de la veu, evidentment, és un grau una mica més difícil de superar. Com dieu, la feina que hem fet i que seguim fent des dels usuaris i des de moltes associacions, i Softcatalà també, creiem veig que coincidim tots que és el que tira endavant el català a la tecnologia. És a dir, jo em quedaria amb aquest missatge perquè, a més, reiterant el tema del Common Voice, tothom sortint d'avui de la taverna que busqui Common Voice i intenti col·laborar amb el projecte de Mozilla, que serveix per fer una gran base de dades de veus en català, en el nostre cas, i que servirà per motors de síntesi de veu, de reconeixement de la parla i coses com les que hem comentat en l'aperitiu d'actualitat a l'assistent.cat, que també us convido a provar. Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, Marín. Moltes gràcies, Dídac. Amb molt de plaer. En Dani i Belén. Tu, gràcies. Moltes gràcies per venir a la taverna i esperem que hagueu estat còmodes. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins a Gràcies. Vinga, fins la pròxima. Gràcies. Bé, doncs, Artur, què t'ha semblat aquest episodi d'avui? Molt interessant, molt constructiu, m'ha encantat, de veres, A mi m'agrada molt perquè hem sentit molta llengua, moltes variants, i això de sentir valencià sempre m'encanta, però avui una mica de rossellonès, una mica de mallorquí, una mica de català central, escolta, magnífic, Sí, sempre és un plaer gaudir de totes aquestes varietats. Doncs escolta, tancar el local així em sembla que és el millor que podem fer. Així que anem baixant la persianeta. Si vols, avui acomiada tu i serà un plaer. I anem tirant. Bé, fins ací aquest episodi del 15 glaçons. Ha sigut un plaer, gasteu la llengua i vos esperem en el pròxim programa. Mentrestant, ei, Mycroft, porti whisky amb 15 glaçons d'hidrogen, coi! 15 glaçons d'hidrogen, el podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà.